Ahí está la salida. Per primera vegada el Mediterrani acollia la regata Bandera Euskadi Basque Country, que ha donat el seu tret de sortida davant de l'Hotel Vela de Barcelona, on s'hi han concentrat aficionats de la nostra ciutat i també seguidors bascos, que animaven amb passió els seus equips. Arriba, Pedreño! Arriba, Pedreño! De fet, la modalitat de rem de banc fixa forma part de la tradició dels pobles de la cornisa cantàbrica. Se basa en que los remeros antiguamente en barcos como estos iban a pescar ballenas en aquella zona. Y se trataba de ver quién llegaba antes a puerto para ver quién conseguía mejor precio, porque el primero que llegaba conseguía el mejor precio en puerto. Al nord hi ha molta afició a les traineres i bueno, hem pensat que seria bo per Barcelona portar pues bueno, un camp de regates així, d'aquestes traineres, perquè agafar afició, que aquí n'hi ha bastanta. Hemos venido desde donde arribi, Guipúzcoa, con la trainera, animarle, para que gane. Porque hay una rivalidad entre pueblos, cada pueblo tiene una trainera, entonces cada uno vamos con nuestra trainera. La primera regata l'ha guanyat Kaiku, que ja va guanyar l'any passat. I bueno, ara estan fent la segona regata i va primer Astilleros. I no sé, les regates sobretot es guanyen als giros, perquè depèn del timoner el pots fer millor o pitjor i és on es retallen molts segons. Amb motiu de la regata, que s'ha celebrat en el marc de la Festa de la Mar, s'ha instal·lat una zona d'oci amb oferta gastronòmica i lúdica de la cultura basca.